Hola, família! Doncs res, que la setmana passada, el divendres, vam celebrar el Jabolín. El Gwendolyn, els que teniu una edat i plats bruts i això, ho pillarem. Sí, doncs això, que vam estar aquí fora de la Colombina repartint una mica de carmelets. Crita confit, crita confit! Paga o plora, crita confit! És que ens ha agradat. Sí, això ens va agradar, el que passa després, les castanyes i els panellets, a mi També. no els tregui ningú. També ens els vam Ningú. menjar, també ens els vam menjar. Ens Sí, els vam senyora. cruspir. El cas és que ens vam disfressar d'elfo i ens vam pintar una mica per anar així en situació i ara us expliquem una mica què és el que vam fer servir i com ens va anar, perquè vam provar algunes coses noves, vam comprar una mica de material nou i això, que si teniu allò que dius, mira, no m'he de comprar que se m'ha acabat la base del maquillaje. Doncs mira, nosaltres hem provat aquesta, a veure, que vas anar tu a la botiga. Sí, vaig anar jo perquè vaig veure amb una ressenya de no sé exactament qui, també t'ho diré, o sigui, ara, d'aquí, jo què sé. Que és una base que és, ara em sembla que no estan està... de moda. Sí, no, però no, ara no està catalogada o així perquè és de verano. Ah, és de verano. És base de verano, però bueno, és igual. Jo ho explico perquè, sobretot... Jo la vaig veure l'altre dia per el web, que es podia comprar. Pues si està pel web, pues bien. És el Kiko Milano. És el Kiko Milano i és aquesta, la Justify Summer Powder Foundation SP50 F. Clar, la gràcia és que això porta factor de protecció del 50, que això a vegades les nenes jovenetes, que ens costa molt... I que sobretot les adolescents que els agrada maquillar-se, que els agrada d'això i així, dius... Els hi compres això, que tampoc és tan car i així... És com una crema bona de factor de protecció 50, sí. Per exemple. No, potser una miqueta menys i així. Llavors dius, bueno, pues, les enredes una mica, es posen... Ai, mira que guapa que vas con la base, no sé què, no sé quantos, i tens la protecció de factor 50. I jo he de reconèixer que a mi, com que el de posar-me crema del sol no m'agrada perquè no m'agrada l'olor que fa i no d'això, pues escolta, potser per l'estiu ni tan mal. A veure, i a les que no ens agrada gens maquillar-nos, això, jo m'ho vaig posar el dia que vaig fer l'assaig i el dia que vaig fer la funció, diguéssim, jo no he notat la diferència. Jo al final m'ho he posat amb una brotxa d'aquestes perquè amb l'esponja em va anar fatal, ara està a la moda fer servir aquestes esponges i tal. Espera que t'ensenyo l'esponja! És aquesta, és que no sé si podré fer el zoom o no podré fer el zoom o així, perquè com que no m'aclaro, doncs jo... Aquí estem. Doncs res, que ens anem a posar la base aquesta, que a mi no m'ha agradat, per cert, però bueno. És que amb l'esponja no queda bé. Llavors a mi a la botiga m'ho van posar amb una d'aquestes, amb una tipus aquestes així, i funciona. No és que sigui la gran cosa, però bueno, a mi em va agradar. Ara tallarem, això que... Ja no hem posat el primer. Ai, no hem parlat del Premier. Això no és el Premier, Aurora! Què hace? A veure, posa't el Premier. Que per cert aquest és del NYX i és nou. És nou vol dir que l'han tret ara, ¿vale? Que figura que és fa com pegamentoso. Jo que soc molt tiquis-miquis amb això de les cremes perquè tinc moltes al·lèrgies i això, aquest m'ha anat molt bé i el que se suposa que fa això és que t'enganxa més bé el maquillatge. I que fa que duri més. Exacte. M'ha anat bé. Aquest ha sortit fa molt poc. Si vas al web de NYX posa novedades i el podeu trobar al Rossmann, com es diu aquell ara, el Corte Inglés, tots els llocs aquests, vale? Ara sí, tallem Premier, base i tot. El que toca. Bueno, ja ens hem posat la base, no és gaire... A veure, aquesta és una base d'aquestes que li diuen make-up, no make-up, no sé què, que et poses... que és molt suau, que és molt ligerita, que no és d'aquestes... Però tant que no es veu! No, però sí que es veu, perquè a mi la rojeta aquesta que tinc aquí, de naixement, la tapa bastant. No la tapa, que no es veu, però no es veu tan vermella. Sí, espera, per això. Bueno, que a mi m'agrada, jo crec que per les nenes i les adolescents, i així ja tenen la protecció solar. Exacte. I ja està. Exacte. Després, l'Aurora se vino arriba l'altre dia quan vam anar a comprar i es va comprar aquest... S'ha de dir que se'ns havia acabat, Se'ns havia acabat i no en teníem. El concealer serum d'això del NYX, que ens l'acabem de posar per aquí pels ulls i una mica jo pel nas. Per aquí, i jo me'l poso per aquí perquè així fa com de prebase, que en principi t'hauries de comprar una prebase i així, ja està. Vale? Aquest és amb serum, concealer, teníem l'altre,
Però és que van bé aquests. Sí, i a més d'aquesta marca ja n'hem tingut diversos. I després, que això era del Nadal de l'any passat, però encara ho tenien amb estoc a les botigues d'aquí a Barcelona, i vam dir, calla que ens ho agafem. Aquí hi ha 2 rubores i un contorno d'aquests, així, mira, ara faig així, i ara això és el que estem utilitzant per posar-nos-ho. T'has posat ja? No, jo no m'he posat. Ah, vale, doncs ara anem a posar-nos-ho. Doncs ja ens hem posat la potinga aquesta. Ja està, o sigui, pues la potinga. Jo m'he posat de pallassada, tu vas molt... Ai, pues, espera. I després ens hem posat aquesta, que és el NYX Buttermelt Highlighter color lila. Hologràfic, es veu que és hologràfic. Sí, jo és que m'he posat com a pallassada. Això, com ha de ser. Com ha de ser, però bueno, pues jo ara... Tu què eres? Una pallassa. Tu què eres? Pues ja està, pues així... Que era perquè veiessin amb menys i amb més. Que tu pots fer així i ja està, o acabes de posar amb el dit, si no... Sí. O sigui, amb el pinzell queda més sutil per quan surtis de festa o així, i si no, doncs... Sí, és bastant teatral, això. He de dir que això també ho han posat nou aquests, els han posat nous, estan a la botiga, els trobareu, val? El mateix, el Rossmann, tots aquests els tenen. I després, això sí que està descatalogat, però les coses s'han de fer servir fins que es gasten, per fer-nos els ulls, que ara ens farem en verd perquè el vestit és verd, i aleshores hem triat aquesta paleta que és del Grinch, que mira. És del Grinch, però està descatalogada, però igual qualsevol paleta d'aquestes, aquestes del Makeup Revolution. Sí, sempre hi ha algunes paletes d'aquestes que tenen verds, i si no, i si voleu fer-ho amb un altre color també ho podeu fer, o sigui, tampoc... Exacte. Vam fer una ressenya d'això, ho podeu mirar. El que passa que jo he vist que aquesta no tenia la famosa sombra de transició, que és allò que et poses com de base, però agafes qualsevol altra paleta així, perquè de sombres d'aquest color més o menys del to de pell n'hi ha a tot arreu. I si no, com vaig fer jo, directament, i sé, d'esto de transició me la vaig passar per la transició. Exacte, doncs res, doncs ens anem a fer els ulls i ara tornem. Doncs ja tenim ulls fets. Vale? Jo l'he fet les dues amb la paleta aquesta, i jo m'he fet les línies aquestes amb això, que és una crema d'ojos com es diu això? Que canvia de color segons la llum. Hologràfica. Eso. I es veu així, i és verd, no, és lila i no sé quin color és. Bueno, no es veu. Que sí. Sí, canvia així. Està molt guai. I després hi ha els llavis, que això ho faig bastant sempre que m'he acostumat, no per anar per la vida, sinó per actuar. Que et poses un pintallavis normal i després poses una mica de l'il·luminador a sobre i queda com de purpurinoso. Així. Jo no. Llavors, doncs, la idea és fer una cosa d'aquestes així, ja ens ho hem fet tot perquè el posarem amb un llapis o el que tinguis, vale? I els morros, i després nosaltres vam comprar el The Face Glue Setting Spray. És un fixador. Sí. De la mateixa gamma que l'altre. Que realment va molt bé. Sí. Perquè el que tenien també es va acabar, o sigui, les coses s'acaben i es compren. Has de comprar de nou. I vam dir, ai, mira, ha sortit aquesta nova, no sé què, no sé quantos, va, agafem-la i provem-la. I jo he de dir que, com que després anava tard per anar a patinar, me'n vaig anar així tal qual, a més li vam posar un brillo, però bueno, és igual, me'n vaig anar tal qual a patinar amb això, i vaig arribar a casa dignament, sense semblar, i mira que vam suar, sense semblar que hagués passat un camió per sobre, o sigui, aguanta. Sí, aguanta bastant bé, però tampoc sabria dir-te que comparat, perquè nosaltres abans teníem el de la gamma, el de la línia fixa que tenen, no sé com es diu, que també és molt bo aquell. Jo quasi que diria que el que trobeu d'oferta. Sí. O el que trobeu en estoc. Sí, perquè amb això i això dius... Aguanta. Sobretot... Sí, va aguantar molt bé. Sí, sobretot quan has de fer actuacions i així, que els focos o no sé què, estàs allà, sues i així... Sí, molt correcte. Molt correcte. O quan vas a una festa, els nens, que estàs allà 30 hores... Bé, molt bé, sí. Perquè hi ha fixadors d'aquests, així, d'alta gamma, de la marca no sé quantos, que costen un ull de la cara, que dius... I després vas desintegrant-te. Sí, o vas desintegrant-te o dius,
espérate, que hipoteco la casa, el cotxe i no sé què per comprar-me... Ai, sí que encara et fa més gràcia, conforme vas desintegrant-te, veus que tots els diners que t'has gastat amb la meitat feies. Sí, i amb això, i així ben posat, i els nens sobretot, quan han de fer espectacles o que te'ls emportes de rua o d'això, doncs escolta, busques un d'aquests fixadors així, xus, xus, xus. Jo sempre insisteixo, les associacions i tot, compreu un que val per tots, O sigui, per tota l'AFA, val. Per tota l'AFA, i si no, les coses aquestes que dius, ostres, doncs mira, que als nens els agrada maquillar-se i anem de carnaval i que anem de no sé... Doncs una mare compra la paleta, l'altra compra això i l'altra compra... què sé... això. L'il·luminador, llavors doncs, cada una... Sí. Sí, perquè realment aquests productes duren moltíssim i si els has de fer servir per la festa al final de curs, per la festa no sé què, no sé quantos, si t'organitzes, que tens allò un grup de gent que més o menys ve, optimitzem. Sí, llavors després, para todos los cursos y para todos los años y para tots els festivals, que sempre hi ha alguns que tenen mogollon de festivals. Ai, espera que ens hem deixat una cosa. Sí. Jo les meves les tinc a casa. Vale? Perquè quan vaig anar patina me'n vaig anar d'esta guissa, amb les orelles i tot. Ai, que me l'està posant al revés. Com que estàvem que si Halloween, que no sé què, que no sé quantos, anireu vestits i anaven sí, no? Diu, pues jo voy medio ja. Dic, perquè... Sí, exacte, anàvem d'aquesta guisa i vestides d'elfo. Pues eso. Que fins aquí el pescado vendido. Moltes gràcies. No us oblideu donar like, subscriure-vos, donar-li la campaneta i sobretot, sisplau, si heu arribat fins aquí, el Clap Clap és una plataforma que ajuda creadors de continguts en català i ens agradaria molt que ens poguéssiu fer un clap que ens ajuda moltíssim al canal. Gràcies! Adeu!